L'esport català diu no a la guerra, l'esport català a favor de la pau. Davant de l'agressió militar que està patint Ucraïna per les tropes russes, volem manifestar la nostra oposició a aquesta invasió que considerem il·legal i il·legítima. També volem manifestar el nostre suport al poble ucraïnès i també ens volem implicar activament en la defensa i en la solució d'aquest conflicte que entenem que ha de passar obligatòriament pel diàleg i per la diplomàcia internacional. I és per això que també fem una crida a la comunitat internacional perquè s'impliqui encara més del que està fent en aquests moments. Nosaltres, per la nostra part, ens hem adherit a la plataforma Stop Guerra d'aquí a Catalunya i, a més, hem preparat també una campanya amb els nostres clubs i federacions per tal de recollir elements de primera necessitats, aliments, bolquers, robes d'abric, etc., que puguin necessitar els refugiats i els ciutadans d'Ucraïna en aquests moments. També ens hem sumat amb les diferents organitzacions internacionals homòlogues a nivell esportiu per tal de fer una xarxa internacional d'acollida dels esportistes i les seves famílies perquè puguin continuar practicant el seu esport i, sobretot, poder-los donar una sortida en aquests moments tan difícils. Per això nosaltres mantenim en els principis olímpics de pau, amistat i solidaritat per tal de donar sortida i, sobretot, solució a aquest conflicte que esperem que es resolgui ben aviat.